Aquí estem. Aquí comença el corriol que li diuen el tubo 1000 pins. 40 segons de pura adrenalina. Així que... vinga, nois. Anem. Vinga, anem. Anem a ficar pinyons. I comencem. No va. Primero les zarzas. Ostres! Quins forats que n'hi ha ara. Mare meva. La rama, cuidado la cabeza. Sempre s'ha d'avisar el company. El primer que passa i se va trobar tots els forats. Això està pitjor. Hosti, com està. Ui! Està molt moll. Però era un flow. Ahí estamos. Vamos, izquierda. Derecha por en medio. Agujero. Y ya está. Aquí acaba. Nada, 40 segundos. Adrenalina.